El juvenil A masculí tanca una lliga que passarà a la història del club. Els nois de Sergio García han sumat el punt necessari per enfilar-se fins a la segona posició i acaben la divisió d'honor únicament per darrere el Barça després de completar una temporada extraordinària tant en joc com en resultats. Els cervesers sabien que necessitaven sumar per superar el Mallorca i l'inici ha estat immillorable. Arnau ha filtrat una molt bona passada per Cesc, que ha retallat dins l'àrea i ha definit el pal curt per obrir el marcador i començar a dibuixar el camí cap a la segona posició. El Nàstic Manresa, però, ha trobat la rèplica pilota aturada. Primer, Cristian no ha pogut finalitzar entre els tres pals una internada pel costat esquerre, però en aquesta falta centrada a l'àrea a la mitja hora de joc, Pavel ha aprofitat la segona acció per igualar el marcador amb un xut ajustat al pal des de la frontal de l'àrea. Joan Martínez ha pogut fer el segon abans del descans, però el porter ho ha evitat. En un partit amb clar color vermell, Ramírez també s'ha quedat a prop de tornar a posar l'equip en avantatge centrada de Cifu. Joan Martínez ho ha intentat amb un xut des de la distància força desviat i Cesc ha estat a punt de sorprendre els visitants amb un toc d'esperó dins l'àrea petita que han allunyat a córner. La insistència ha tingut recompensa al límit del descans, un altre cop als mateixos protagonistes, centrada d'Arnau al primer pal i rematada de Cesc amb el cap per enviar la pilota al fons de la xarxa i recuperar l'avantatge. L'equip se n'ha anat al descans guanyant 2-1 i a punt ha estat de fer el tercer a la represa. Bona acció de Joan Martínez pel costat esquerre i ni Àlex ni Cifu han arribat per ben poc a la rematada. Però de nou, en una arribada aïllada, els manresans han forçat un córner i a pilota aturada han tornat a ser letals. Centrada al segon pal que ha recollit Jaume i amb una rematada creuada ha igualat l'electrònic. Càstig excessiu per un juvenil a masculí dominador i que ha arribat molt més. Joan Reventós ha buscat la reacció amb un intent tímid i el Caire, entrant a rematar el segon pal, ha tingut el tercer a tocar, però l'ha salvat David. Guillem, llegint molt bé una passada a l'espai del mateix Alcaide, ha reclamat penal per una empenta dins l'àrea i tot i això s'ha aixecat i ha obligat a David a treure un peu providencial. Els nois de Sergio García han arribat amb molta claretat al tram final i han tingut ocasions claríssimes per fer el tercer, però el porter ho ha aturat absolutament tot. Fins i tot aquesta d'Arnau, que totalment sol davant de porteria, s'ha topat de nou amb la intervenció de David. El Caide ha fet anar de corcoll la defensa visitant fins que la recta final ha acabat provocant un penal en una incursió a l'àrea en què l'han fet caure. Ell mateix ha agafat la responsabilitat des dels 11 metres, però un altre cop David li ha negat el gol i tampoc ha pogut aprofitar el refús. Martín ho ha intentat a les acaballes amb una centrada enrere perillosa que ha acabat a córner i Xavi Pastor no ha connectat del tot bé la rematada en el servei de cantonada posterior. Tot i fer mèrits per aconseguir la victòria, el punt ha estat suficient per assegurar una segona posició a divisió d'honor històrica. Una forma extraordinària de rodonir una temporada memorable en la qual l'equip també ha disputat la Copa del Rei i ha arribat a encadenar 23 partits consecutius invicta. Ara els vermells lluitaran per tancar el curs aixecant la Copa Catalunya.